Era la joya de nuestro imperio. ¡Pueblo de Pompeya! ¡Que comiencen los juegos! El director de Pompeia, Paul Wes Anderson, intenta anar una mica més enllà en la seva nova pel·lícula del fet tràgic de l'erupció del Vesuvi que va acabar amb la ciutat de Pompeia l'any 79 després de Crist. Enmig de la tragèdia, Milo, un esclau convertit en gladiador, veu com el seu amor, Càssia, és obligada a prometre's amb Corbus, un senador corrupte. Milo intentarà salvar la seva estimada quan el Vesuvi entra en erupció i tot entra en col·lapse. Si te descubren conmigo, Habrá valido la pena. ¿Qué es eso? es la montaña. Pompeia està protagonitzada pel jove actor Kit Harington, conegut pel seu paper a la sèrie Joc de Trons. Javier Cámara i Raúl Arévalo són els protagonistes de la comèdia La vida inesperada, dirigida per Jorge Torregrossa. Juanito és un actor que va anar a Nova York a triomfar. Els anys han passat, però no ha aconseguit els seus objectius ni el que esperava. ¿Pero de qué va, Juanito? Oye, que si vas a estar libre hasta la tarde, me quedo contigo. ¿Tú ves eso de ahí? Todos son los trabajos que me esperan. Pero yo quería que lo tuviera solo la interpretación. ¿Pero tú crees que con la interpretación me puedo pagar este apartamento? De fet, es guanya la vida treballant del que pot per tirar endavant. Juanito rep la visita del seu cosí, aparentment triomfador. El film se centra en la convivència d'aquestes dues persones que acabaran coneixent-se més del que es pensen. A ti mismo que podías venir aquí y dejar a tu primo como un imbécil. ¿Qué va, Juan? Me surge la oportunidad de vivir otra vida. No me atrevo. La vida tiene a veces giros inesperados y hay que estar atento y aprovecharlo. Echad la puerta abajo. 1, 2, 3. A la cartellera també hi ha espai per a l'acció. Camille Delamarre és el director del film d'acció Brick Mansions, en el qual l'agent Damien Collier uneix les seues forces a les d'un exconvicte anomenat Lino per caçar un criminal que amenaça la ciutat amb una bomba de neutrons. ¡No dispares a mi coche! ¡Al ascensor, rápido! Mucho mejor que las escaleras. Sí.